Més de 400 joves dels països catalans es congreguen a Vic per participar en el Congrés Nacional de les Joventuts d'ERC. Per primer cop en 25 anys, el Fòrum Econòmic de la Catalunya Central ha sortit del Bages i s'ha fet a Vic amb la participació de Xavier, Sala i Martín. El trio de Barcelona enceta una petita gira de concerts a Vic més de 20 anys després de la seva última actuació. Stern Motor presenta la participació d'un camió Mercedes en l'edició del Dakar d'aquest 2019. El cinema biguetà ha acollit aquest cap de setmana el 28è Congrés Nacional de les Joventuts d'ERC, on han participat més de 400 joves del conjunt dels països catalans. A l'esdeveniment no hi ha faltat, entre d'altres, Maria Balasch, candidata per ERC a la capital d'Osona per les eleccions municipals del 2019, que ha fet una valoració més que positiva del Congrés celebrat a Vic. Nosaltres estem contents de que el jovent republicà hagin vingut a Vic, hagin fet el congrés a Vic. Crec que ara també té un simbolisme, no? El Vic amb la Marta a l'exili, i per tant, quan nosaltres se'ns va comunicar, hem estat contents de que el futur vingui aquí i es trobi a la ciutat. Han set més de 400 joves que han passat aquest cap de setmana per aquí, per tant, també és una manera de donar a conèixer la nostra ciutat a la gent. En la cloenda del Congrés aquest diumenge, el vicepresident del govern català, Pere Aragonès, ha fet una crida a tots els demòcrates a plantar cara a l'estat espanyol i exigir la llibertat dels presos. Si avui els demòcrates, la gent que defensem els drets i les llibertats, no ens plantem davant d'aquesta onada reaccionària, quan avui van per l'independentisme, demà aniran, com ja han anat amb la llei Mordassa, cap a les organitzacions sindicals, i l'endemà aniran cap a les representants del moviment feminista, i després aniran contra l'ecologisme, i després aniran contra les altres forces de progrés. Per tant, defensar avui la llibertat dels presos polítics, defensar avui la repressió, la fi de la repressió a Catalunya, és defensar també els drets i les llibertats del demà, i per tant fem una crida a tots els demòcrates, a tota la gent que defensa els drets i les llibertats, per defensar la llibertat dels presos polítics i exiliats en el dia d'avui. A la cloenda de diumenge, a banda de la biguetana Maria Balasch i Pere Aragonès, hi han assistit també Marta Vilalta, vicesecretària general d'ERC, el diputat Gerard Gómez del Moral, el portaveu de la GERC, Pau Morales, i, entre altres, Jordi Fàbrega, president de la formació a la comarca d'Osona. Dissabte també va intervenir la secretària general del partit, biguetana i ara exiliada a Suïssa, que va fer-ho per videoconferència. La 25a edició del Fòrum Econòmic de la Catalunya Central s'ha celebrat per primera vegada a Vic, un fòrum que té l'objectiu de reconèixer la fusió entre les dues universitats catalanes de la Catalunya Central. El recinte firal El Sucre de Vic va acollir 350 persones que van participar en l'acte, on el convidat d'honor va ser l'economista Xavier Sala i Martín. Molta empresa, molt dinamisme, amb els sectors característics de la Catalunya Central. De fet, avui he estat dinant amb un grup d'empresaris i un grup d'estudiants i, diguem, he escoltat, més que no pas parlat, dels problemes que tenen, i són, diguem, els problemes de la indústria típics que no sap ben bé cap on tirar, que no sap ben bé cap on va el món, i que en qualsevol moment poden rebre una bufetada, no se sap ben bé d'on, que els hi substituirà el negoci per algun altre negoci nou que encara no existeix. Sala i Martín va centrar la seva conferència en com s'afronta la revolució tecnològica que, a curt termini, pot deixar molts professionals sense feina. L'economista dibuixa un paradigma on cal canviar també el sistema formatiu universitari per ensenyar capacitacions més que professions. El més preocupant, però, és no formar part de cap agenda política. Hem de repensar la manera com eduquem els nostres fills per poder viure en un món que no sabem quin serà, que no sabem quines professions hi hauran,
no sabem quines professions hi haurà d'aquí 20 anys i, per tant, amb el sistema que tenim ara, que és bàsicament de preparar els nens a fer professions, no? Tu fiques a l'escola d'economia i acabes sent comptable, què passa si de sobte la intel·ligència artificial fa la comptabilitat? Doncs que no serveixes per res. Per tant, el sistema que tenim ara de preparar la gent per professions és obsolet, s'ha de canviar, i llavors el que vull és portar aquest tipus de reflexions a la Catalunya central. És la primera edició aquí a Vic que s'organitza, les 24 anteriors s'ha organitzat sempre a la comarca del Bages, i jo com a filla de dos manresans vaig pensar que millor que intentar unir dues comarques i crear sinergies, perquè per mi l'economia del territori se'n sent molt beneficiada si aconseguim que els empresaris, en lloc de veure'ns com a competència, ens veiem com a doncs, crear possible negoci, possible riquesa, doncs, en general tot el territori se'n surt beneficiat. Des de la Cambra d'Osona es va llançar la proposta de fer el fòrum itinerant per les comarques de l'interior de Catalunya, una proposta per crear sinergies i impulsar l'economia del territori. El trio de Barcelona, format per Gerard Claret al violí, Lluís Claret al violoncel i Albert Atendel al piano, han tornat als escenaris de forma puntual en una petita gira per celebrar els 50 anys de carrera artística. La sala Joaquim Maideu de l'Atlàntida de Vic va ser l'escenari escollit per començar aquesta gira 20 anys després de la darrera actuació que van oferir. En total, 5 concerts a diversos llocs de Catalunya que acabaran a l'església Canillo d'Andorra. El repertori escollit ha buscat peces que tenien molt rodades en els anys del trio i han aconseguit fer un concert molt emocional. Sí, jo crec que no vam dubtar massa, sobretot en el cas del Mendelssohn, perquè era una mica el nostre trio emblema, el Mendelssohn, no? L'havíem tocat moltíssim, però també l'Arxiduc de Beethoven vam pensar, bueno, ja que fem aquesta minigira i és aquest motiu d'aquest aniversari nostre i d'aquest retrobament, doncs buscar dues obres que fossin realment importants dins del repertori de trio i piano, no? I per tant, jo crec que en aquest sentit l'Arxiduc de Beethoven i el primer trio de Mendelssohn compleixen aquests requisits de sobres. Si pensem que tothom sap que la música és molt evocadora de circumstàncies, de moments, de llocs, de persones, imagina't nosaltres que vivim immersos en la música, la quantitat de records i de vivències que ha despertat aquesta retrobada, el so dels instruments i la retrobada amb els compositors, com deia el Gerard. El trio de Barcelona, fundat l'any 1981 i que va durar fins al 1994, va deixar una important petja en la música de cambra, tant a Catalunya com a l'estranger. I ha sigut ara, 20 anys després, que s'han tornat a reunir per rememorar els 14 anys que van dur la música de cambra per tota Europa. Això sí, els nervis d'abans del concert hi continuen sent. És evident que emocionalment avui és un concert especial, penso per nosaltres, però hi ha el cuquet aquest que hi ha de ser els nervis que en dius tu abans de sortir a l'escenari, això hi és sempre, això és necessari. És necessari per connectar amb el públic, no? Perquè si estiguéssim tocant com si estiguéssim assajant a l'escola no seria el mateix. Això és el que jo crec que ajuda que l'artista connecta amb el públic i el públic rep aquesta emoció de l'artista, no? Pel que fa al panorama musical català, el trio està d'acord en que ha canviat moltíssim. Durant la seva època hi havia pocs trios de música de cambra i ara hi ha molta més diversitat gràcies també a la contribució del Quartet Casals. Mercedes-Benz Star Motor ha presentat aquest dissabte el nou model de vehicle que competirà en el pròxim Dakar 2019. L'esdeveniment ha comptat amb més de 150 convidats i s'ha celebrat a les instal·lacions d'Ester Motor a Vic. La passió de la casa pel motor ha estat el motiu principal d'aquesta aposta per al ral·li més dur del món. Bé, la veritat és que avui és un dia per nosaltres molt, molt, molt especial, no? Teníem moltes ganes d'estar amb la nostra gent, sobretot amb els camions. Normalment sempre estem fent presentacions o altres tipus d'esdeveniment als clients de turismes i avui hem volgut aprofitant la presència del Rafa Tibau i aportant la presència del vehicle que correrà la pròxima edició del Dakar,
doncs volíem fer un homenatge a la gent d'Ester Motor i als clients d'Ester Motor, però sobretot a la gent del camió, no? Que sempre se'ls té una mica oblidats, i volíem doncs retre'ls i estar amb ells i ensenyar-los aquesta joia que avui doncs tenim aquí. Rafael Tibau, un dels pilots del nou camió presentat per Ester Motor, realitzarà el que podria ser el seu darrer Dakar, una edició especial per ell perquè participarà amb el seu fill, a més d'utilitzar un vehicle fabricat des de zero a l'estat espanyol. Jo sóc un apassionat del camió de tota la vida. Tota la vida he treballat amb els camions i he fet camions, però al haver conegut en Pep vam pensar que podríem demostrar al món que a casa els catalans són capaços de fer un camió tan ben fet com els holandesos o els russos. I aquí teniu la prova, està aquí darrere, és un prototip 100% fet a casa. Estem molt orgullosos del producte que us ensenyem, perquè és un producte absolutament exclusiu i no s'havia fet mai a Espanya. Això s'ha de tenir en compte, que mai s'havia fet un camió així. Els vehicles han estat dissenyats per Pep Sabater, pilot d'un dels dos camions que patrocina Ester Motor. El Dakar és una cursa de resistència, per quan més dolent el terreny millor. Tots coneixeu que és habitualment les dunes, i aquest any té entre un 70 i un 80% de dunes envers els altres anys, que normalment era un 40%. Per tant, es localitza, és molt més curt, de 10 dies, es localitza molt a la zona de dunes de Perú. Aquest vehicle, de fet, està dissenyat perquè vagi molt més bé a l'arena que no pas en pista. No, el que és construcció 7 mesos és un rècord, dintre de, almenys per les nostres possibilitats, i amb disseny doncs, uns altres 4 mesos. El Rally Dakar 2019 tindrà prop de 5.000 quilòmetres en total, del qual el 70% seran dunes. El Dakar és el segon esdeveniment esportiu del món més mediàtic i celebrarà la seva 41a edició exclusivament al Perú.